Això de mitjanit és així. Bé, però per què? Sempre ha estat així i sempre ho serà, va concloure la mare. Pinglan no queda satisfet d'aquesta resposta. Era un pingüí curiós. És per això que decidí de preguntar al seu pare. Pare, per què aquestes nits el sol està fora? Miner, és el sol de mitjanit. Bé, però per què? Sempre ha estat així. Sempre ho serà. Al cap de Pinglan hi havia més i més preguntes. Ell volia saber per què en arribar l'hivern molts ocells s'acomiadaven i per què quan els animalets menuts tornaven a sortir dels seus anollats. T'agrada més que miceler? Estàs bé, m'arronses i calces les meues potes. Vols que siguem amics? Preguntà el pingüí. Sí, respongué ella, i deixant-se endur per les ones passaren el temps. Quan decidiren acomiadar-se, Pinglan digué a la seva amiga: escolta, si jo et pregunto una cosa, me la respondràs? Sí, pregunta'm el que vulguis. Gavina, per què en arribar l'hivern no aneu totes d'ací? Això era? Quina resposta més senzilla que té, perquè comença el fred. I el pingüí, en veure que li responia amablement, començà a veure's amb ella totes les vesprades i a preguntar-li coses i més coses, totes les coses que ell no sabia.